Ja som a l'aeroport de Frankfurt. Aquí està fent així. I d'aquí ja tornarem a... per aquí. Sembla que et fot il·lusió que marxi, que estaràs tranquil un temps. On és? En Joel? Joel! De moment encara no, el Morrió. I els rissos que... Annyeong! Vale, acabem de veure que aquí ens posa pre. Vale, ja hem anat a preguntar, que sí? Hem anat a preguntar i ens han dit pre de preference. I estem a preference. Yes, baila, baila como un idol. Tomboy. Tomboy. Ja som a l'aeroport de Frankfurt. Aquí darrere hi ha on vam menjar el dinar quan vam venir al concert del K-Poplex. Hi ha moltíssima gent, està petadíssim. Que sí? Hem trobat una família japonesa de la mare i els dos nens i has parlat en Nihongo i m'han dit que estaven aquí de viatge per anar a veure la família perquè feia temps que no els havien pogut anar a veure i tal. I bueno, que guai, ha estat divertit. Ha anat a sota el vol. En principi ara anirem a embarcar a la 1:30. Suposo que si embarquem a la 1:30 vol dir que sortim a les 2, com a molt aviat. Es veu que hi ha trànsit aeri i alguna punyeta i no poden volar. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get in. Has anybody told you what? Have you any idea why? Espaguetis? Espaguetis... Amanida sense oli. És vinagreta. Coi! Hem demanat dues begudes, una que ja hem provat, que és aquesta, que és com una llimonada amb mel. Està boníssima. Després preguntarem com es diu. I ara m'he demanat zumo de tomate. Follow ketchup. No. I don't like it. A veure, provo. Sí, és suc de tomata tota la vida. És suc de tomata de tota la vida, però com que hi posen menys sucre o menys sal, doncs clar. A mi no m'agrada, no el veus tu? Vale. Ara l'Aida farà el seu tasting. Però faig així perquè no sortia allà, vale? Primer cop provant l'amanida aquesta, en plan aquestes algues rares que, no sé. Té gust a peix. A peix? Algo. Ah. Molt dolent. Prova-lo. Ok.
Benvinguts a la Turbulent Class. Ara us ensenyarem com heu de tirar les sos al... No, ara ha parat bastant, Bueno, primer de tot ho obrim per la veritat. ara us ensenyarem com fer un soba amb turbulències. Sí, a veure... O què? Heu de ballar el Sí, baile... a mi quasi se'n va fora, Sí. Així, sense moure el braç, Ara sí, va. ¿Qué haces? Te siento, me está grabando. Espera, probo. Si va bé. Ai, a mi no, Han apagat els llums. Acabem de veure que es poden enviar missatges als seients que vulguis i jo l'he enviat això a l'Aida. A veure, next. Hola. Yes. No dual. It's me, Batman. No miris, no miris, no miris. 안녕. M'han enviat un missatge. Sí. Creus que m'has de respondre això? Ja hem arribat a Tòquio. Estem dintre l'avió i tenim moltes ganes de sortir. La baixada... Hòstia, ha sigut. Hòstia puta. Joder, quin mareig, quin de tot, tio. Jo pensava que... que sí. respirar perquè Pues ha sigut vols- intensa, Vols que et digui una cosa? No ens podem treure la mascareta quan baixem de l'avió. Quedem en el lavabo. Sí, En el lavabo fem... Hem d'anar a buscar les maletes i després en migració. Ah, sí. La baixada ha estat intensa perquè ha començat a fer fiu. Jo cagadíssima. Jo pensava que no ho explicava. Sí, així vol. It was at this moment that he knew he fucked up. Bueno, acabem d'entrar al primer lavabo de Tòquio, vale? I us presento... Try me, bitch. Oh! I el segon? Urinari, que jo ja va amb botons. Com se suposa que haig de fer jo això? Bueno, ja tenim la SIM, jo tinc SIM, l'Aida encara no. Estem esperant a l'autobús. A les 11:30 són i 19, les 12:19. Arribarem a l'oficina de Sakura House, firmarem el contracte, pagarem el money i ja està. Hem agafat una SIM card de 30 dies. 30 dies. Perdó, sí, 3 mesos volia dir. De moment tenim això. De moment tenim això i fins que duri i després ja agafarem la companyia de telèfon. Ja ho veurem. Fa molta calor. Ens han donat aquests tiquets que són el comprovant de les maletes que tens. I en la maleta ens han posat el número corresponent, en plan, ho han arrencat d'aquí i ho han enganxat a la maleta. I amb això després tu recuperes el teu equipatge.